si no m'heu vist abans benvinguts i si m'heu vist abans també. Per què som aquí? Avui us preguntareu. Doncs perquè aquesta setmana ens han sobrat plàtans i jo he decidit fer galetes. Agafant així una mica més confiança, diguem que jo aquestes galetes són les típiques galetes de plàtan, avena i canyella i estan boníssimes, boníssimes, però diguem que faig una mica servir els ingredients a ull. I he buscat una recepta i que sortia que havia de fer servir mantegues i coses i dic, aquí farem el que tinguem per casa. Així que si us voleu quedar a veure com faig galetes, doncs fem galetes. Suc de taronja i mandarina és la meva gasolina. Anem a agafar els ingredients. Per fer les nostres galetes necessitem flocs d'avena, canyella, una mica de mel i els plàtans. Si poden ser molt madurs, millor, perquè així funcionen millor. Vale, doncs ja veureu que fer aquestes galetes és molt fàcil. Jo el que faig primer és, evidentment, pelo els plàtans i el xafo amb una forquilla, perquè d'aquesta manera queda una consistència líquida, però encara li queden alguns grumolls com perquè no es desfaci i es pugui fer després la forma de la galeta. O sigui, és força senzill ja, que quedi més o menys amb aquesta textura i ja està. Després li afegeixo els ingredients secs, primer la canyella, el llevat i la mel, però si voleu posar-hi algun altre tipus d'endolçant o si els plàtans són molt madurs i no s'hi vol posar endolçant, això ja al gust de cadascú. I un cop ja ho tenim ben integrat, sí que s'hi afegeix l'avena, que l'afegim de mica en mica, perquè així ens assegurem que queda tot ben integrat, perquè si no costa molt de barrejar els ingredients. Això és una recomanació personal, realment. Tampoc és que sigui una super recepta, vull dir, feu-ho com vulgueu. A mi aquest dia se m'oblida posar el llevat abans que la cibada, llavors ho vaig a posar després, vull dir que realment cap problema, però sí que va millor si el poseu abans. Aviam, aquestes són les quantitats que acostumo a posar jo. Vigileu que us queden aquesta textura i si veieu que us falta líquid li afegiu una mica de plàtan i si us queda molt líquid li poseu una mica més d'avena. Això a l'ull de cadascú. I un cop ja el tenim, és que no hi ha més, col·loquem la massa amb ajuda d'una cullera, en el meu cas és com ho he trobat millor perquè si ho feu amb les mans us quedareu tots empastifats, però ho afegiu amb una cullera, amb una plata amb el paper de forn, paper vegetal a sota perquè no s'enganxi i les coem i ja estaria. Toca esperar. Ara toca esperar, no sé, el forn deia entre 20 i 40 minuts, tot i que penso que estaran fetes abans. Llavors, és anar-ho controlant. Sempre ho he fet a ull, però penso que pel vídeo potser ens ho haurem de currar una mica, no? Llavors, ja us posaré el temps per aquí, els graus i tot plegat. I ens veiem d'aquí una estoneta. Adeu! Anem a veure les galetes. Vamos. Obviem el fet que soc pèssima cuinera. Estic molt orgullosa d'això, vale? No em critiqueu, sisplau. Al día siguiente. Vale, nois, ja som a l'endemà. Aviam si hauran sortit bé aquestes galetes. Les tinc aquí, ja són fredes i procedirem a tastar-ne una i a demanar l'opinió als membres de la casa. Les intentarem posar així mones. Té, mama, tasta-la. Gràcies. Molt bona. Molt bona? Molt. Quina puntuació li dones de l'1 al 10? 9,9. Que rara és. I ara em toca a mi. Aviam. Molt bona. Pensava que m'hauria passat amb la canyella. Doncs no, hi ha la quantitat justa, que sí? Has encertat tot. Sóc una crec. La crec de les galetes.
Has d'afegir alguna cosa? No, només repetir que són boníssimes. Ale.